Tinc moltes ganes que la gent vegi aquesta pel·lícula. Tinc molta curiositat per veure si hi ha algú que li agrada. I think is absolutely beautiful and unique, dark fantasy sort of almost childlike storytelling. This has the potential to be one of the best of those, I think. Aesthetically, the film looks beautiful. Un toc de llum i de flair i l'aigua, la barreja dels elements, que és brutal a nivell de to i a nivell d'estil. Intentava treure de la gent la part aquesta de nen que tothom té. I és del que va la pel·li, aquesta part d'infantesa. Tiene de todo. Es una peli indie, pero tiene de todo. Are you ready? Animals és la pel·lícula del Pol, que és un noi de 17 anys, i el seu oso de peluche, el Dirhoff, amb el que té un grup de música fantàstic, amb què toquen versions dels Bananes. Per empalmar amb l'estribillo final, fem el pont, el fem dos... Aquesta amistat amb l'os és un secret. No vol parlar amb els seus amics, no vol que es pensin que està boig. Tornes a parlar amb l'oso? No. A mesura que avança la pel·lícula, i el Pol comença a plantejar-se si hauria de tirar endavant sense aquest ninotet. El Pol es pregunta si podria viure sense aquesta joguina, si fer-se gran significa haver-se de desfer d'aquesta joguina, que és el Dirhoff. Why are you crying? I would die for you if I had to, dude. Dirhoff és l'ànima bessona del Pol. Encara que no ho sàpiga, el Pol és una mica el seu guia, el seu mentor. O sigui, el Dirhoff és un personatge que pensa per si sol i de veure el món amb una perspectiva que el Pol moltes vegades no té. I que això enriqueix d'alguna manera el Pol. I like it when characters have to deal with the limits of their desires. Em mola. Hola. Hello. Per què parlen anglès? No ho sé per què parla anglès. M'agrada que... O sigui, el fet que no parlin el mateix idioma però que s'entenguin, per mi és una forma d'explicar que aquesta comunicació va més enllà del llenguatge. La relació del Pol amb el Dirhoff és increïble, és molt xula. Com molt pura, molt d'amor. I think it will be an enduring cinematic relationship. I really do. Neither can I without you. A mí me gustó mucho la historia y enseguida, no sé por qué, supe ver el personaje del oso, ¿no? Que era lo que realmente nosotros teníamos que hacer. Ver cómo tenía que andar, cómo moverse. Y de ahí pasamos a la fase de diseñar ese personaje, lo que Marçal tenía en la cabeza. Y nada, a partir de diseños en papel pasamos después a hacer unas maquetas para intentar entender el volumen del personaje, qué espacio ocupaban. Esas 2 o 3 maquetas que hicimos, pasamos a construir al oso en tamaño real. Ahora está yo al lado. Inténtalo y nosotros... Eso es. Ahora llevamos al otro. Eso es. Seguimos. Ahí. Siempre... Tenía que ser un poco ambiguo. Tenía que ser un oso, no tenía que dejar de ser un oso de peluche, pero tampoco tenías que dejar llevar por la candidez del oso. Entonces, por eso le añadimos garras en las manos. La expresividad del oso no es la de un oso tierno, precisamente. Amb el tema amb el Dirhoff en part va ser fàcil, perquè el veies allà, el veies moure, el veies fer accions, tot i que veies 4 persones darrere, t'intentaves una miqueta oblidar, no? Tenia molt clar que havia de ser una cosa controlada a mà. La imprecisió del titellaire es notés en el moviment del personatge. Va ser una mica una odissea, també per Lluís Castells, que va fer la postproducció de la pel·lícula. El procediment una mica era sempre intentar que la càmera fos el més estàtica possible. Primer seria fer una passada amb el Dirhoff i el personatge fent el que haguessin de fer. Nosaltres
hem de borrar aquests titellares, necessitem saber el que hi ha darrere les titellares, en el qual nosaltres fem el que se'n diu un plate de background net. Això el que ens permet és que un cop borrem les varilles, tenim la informació que hi ha darrere les varilles. El rodatge es va crear com aquesta funció paral·lela del Dirhoff, que era tothom adorava el Dirhoff, li feia fer coses... Sí que és un personatge que ja de rodatge es veia que era bastant entranyable. Why do you want to kill me? Sí que el Pol jo el veig com una persona molt... És que és això, molt tancada. Té una percepció del món diferent. No t'amago res, Laia. My character is meant to be good friends with Paul. Well, they know each other well. Whether they're good friends or not is kind of up for debates. I think Mark is too interested in other things, really. Do you think he's hot? I wouldn't mind being raped by him. The first time I met Marcel, one of the first things I said to him was that I couldn't decide whether Ikari was a devil or an angel. We came up with the idea that maybe he was a bit of both. Una persona que li ensenya al Pol que no ha de tenir por al dolor, en certa manera, i que no ha de tenir por a realment el que vol. Ikari liberates these people. He opens the door for them to a life that they didn't know. What are you doing? And that kind of crux in everyone's life where your life can really take different turns. And I think for a lot of the characters are at that point where they're not sure where they're headed. Per mi l'adolescència i la violència no es poden separar l'una de l'altra, o sigui, fer-se gran comporta una ruptura constant. But listen to me, this is not black and white. We're talking about two different things here. You haven't listened to anything I've said. This is pointless. I think he tries as hard as he can to understand his pupils, his students, but at the end of it all, he is still a teacher, and my feeling is that it's not as easy just to say I understand you, and he's not the same as them. He's not one of them, and it's not his job to be one of them. I think it's an incredibly unique story in the fact that it raises more questions than it answers. Quan fas gran hi ha una part de tu que deixes enrere i no necessàriament no és un trànsit agradable. Acció! Rodar la seqüència de la revolta a l'escola va ser complicat. Hi havia una pila d'elements que has de resoldre en aquest moment. Si tens una pila de figurants que has de dir cap on corren, hi ha una motocicleta, què hem de fer amb aquesta motocicleta, no hem d'atropellar ningú. Hi ha una sèrie d'elements que fan que es compliqui molt el rodatge, però que alhora també és quan el rodatge es converteix en un joc. Acojona. La secuencia del salto es una secuencia que desde el principio sabíamos que iba a estar. Teníamos un actor protagonista que era un kamikaze, pero obviamente era la primera semana de rodaje, por lo que no íbamos a plantearnos que saltar el puente. Grábalo. Jo queria saltar i no me dejaron. Que després són imatges que has vist 1000 cops, no? Perquè que realment quan les estàs produint generen aquesta cosa de dir, hosti, estic fent com un plano de pel·lícula. Quan estàs rodant, tu no t'adones, el director sempre està allà treballant amb la seva escena o amb aquell personatge en concret, però després te n'adones que hi ha una caravana d'actors que s'estan passant de conya i que estan muntant un festival paral·lel a la pel·lícula i que crec que sí, que per ells era com una espècie de viatge de colònies, no? Que entre anglesos i catalans després van fer una pinya tremenda. Jo amb aquests tios ha sigut increïble.
So it's kind of nice. It's nice to come out here and be put in an environment where you're not necessarily as comfortable as you would be back at home, but you're kind of forced to make an effort and to learn new things. I suppose there's the language barrier is always present, I suppose, but people are being very, very nice and making a lot of effort to try and speak as good English as they can, because my Spanish stroke Catalan is invisible. The fact that you get alcohol at lunch, this is a myth. This is a myth in the UK, that apparently everyone in Europe, on a European film set, you get given wine and beer at lunch. And Martin Freeman, who plays Albert, and I were joking about how there's going to be loads of beer on set, and we thought this was really funny. And then we got here, and there actually was. So that was great. Aquesta pel·lícula havia de tenir alguna cosa al·legòric, alguna una mica màgic. Fer que el bosc pogués ser aquell lloc maco, ideal, on pots jugar, pots passejar. I té un punt de bonic, sota la llum del sol, però que també és un lloc inquietant, o sigui, és un lloc que pot ser com un laberint. Un cop hi entres i s'està fent fosc, i d'alguna manera els humans passen a ser els intrusos. Hola, gos. Shall I hide? No, crec que no te amo. Ei! Oh. Deixa'l! Segons si en què enterra el gos, vam decidir que tingués un pèl aquest rotllo, una mica de que ha traspassat les barreres de la realitat i està en un món més màgic, en un món on només la Clara, en Paul i els morts poden arribar-hi. Tenia molt clar que la pel·lícula havia d'entrar dins el cap del Paul. El personatge principal té un món una mica propi i fantàstic, no? Està allunyat de la realitat, a través dels animals, d'atmosferes que puguin haver-hi al bosc o en diversos espais, doncs ajuda a entrar una mica en aquest estat mental seu, no? Hi havia dues coses que volia que fossin molt clares. Amb el Jordi il·lustraríem el que és el món interior del Paul, i el que m'interessa amb la música és treballar el que és la part de tesis de la pel·lícula. El que és la banda sonora que ha fet la Natalie, que normalment doncs, il·lustra la pel·li i no et generen tampoc una inquietud. Hello, God. Well, I can't smoke and read anymore. Però, combinat amb les atmosferes que hem fet més en el disseny de so, doncs crea aquest estat una mica lluminós o com màgiques, no?, d'alguna manera. I després, per altra banda, hi ha els temes dels grups de rock, del món del Paul amb el Dirkhoff, de quan s'ho passen bé, de la seva afició cap a la música. What's the band? Los Claveles. Són de Madrid. La seva habitació és el seu món. De la seva habitació també pots treure molta informació d'aquest personatge. Sempre des de referents del còmic, del manga o dels anys 40, amb el swing, d'uns colors més poperos, molt suavitzats, sempre matitzats, amb una pàtina suau. Tens una por? Merci. La pel·lícula has de prendre decisions arriscades, que aquesta vam decidir que havia de ser valenta. Llavors, clar, la seqüència, per exemple, del ball en què es torna tot fosc i de sobte només hi ha un foco i és, òbviament, una seqüència com de concert enmig d'una pel·lícula com un pèl més naturalista. Aquesta seqüència de concert, que era com l'exaltació màxima de l'amor entre en Dirkhoff i en Paul, doncs havia de tenir això, havia de tenir aquest punt de màgia i aquest punt de locura, d'irrealitat i que caigués purpurina per davant de l'òptica. El to rosa de les parets. Va ser molt discutit, però sí, jo tenia claríssim que tenia que ser aquest to, perquè no el trobes a la natura,
a tot el que havíem vist fins llavors, perquè era tot verd, eren marrons, eren fins i tot grocs, però no hi havia aquest to. Vam agafar unes òptiques que no havia rodat mai ningú, les vam portar a Londres, que les van com més o menys fer especialment per nosaltres, les òptiques Flu de Panavision, hi havia alguna imprevisible en elles. Ja va venir la seqüència del pont, que és una de les més importants de la pel·lícula, on la boira, la llum de contra, les òptiques, tot fa que sigui totalment una bogeria. I hi ha aquest plànol, que és el plànol contrapicat d'en Paul lligant l'osso, estava desenfocat, tenia flare, estava sobreexposat, estava negre, tenia tots els problemes que pugui tenir un plànol, però era meravellós, no? Era únic, era especial i era diferent i era exactament el que volia. El braç. What are we doing here? Did I do anything wrong? Conclusions, fer cinema és molt dur. És una pel·lícula que he estat esperant durant 10 anys de fer. It's a sign of a really fantastic director. Original, and it had its own voice, and it had a very clear author's voice. Com a experiència, com a petit viatge, ha sigut molt gratificant. A la gente a la que le guste le va a gustar mucho. I think we've made a really special movie. It will really be remembered for years, I think. Like notches carved in bones, like